Bé, hola, bon dia. Hem convocat aquesta compareixença davant dels mitjans de comunicació per explicar l'esmena a la totalitat que hem presentat a la llei de mesures fiscals i financeres del Govern de la Generalitat. Una llei que és clar que mostra quina és la intencionalitat i la vocació d'aquest Govern de la Generalitat. En principi, el que hauríem d'esperar d'aquest Govern de la Generalitat és que la llei de mesures fiscals i financeres anessin orientades cap a sortir de la crisi, cap a potenciar l'economia, cap a generar llocs de treball, cap a construir una Catalunya de benestar, una Catalunya que sigui capaç d'esdevenir un dels motors econòmics d'Europa, com havia estat. Malauradament, quina és la llei de mesures fiscals i financeres que ens trobem? Una llei que apuja els impostos, que agreuja la crisi, que multiplica les retallades socials i que, en definitiva, l'única demostra és com el Govern de la Generalitat continua baixant el cap davant dels forts, davant del poder de Madrid, davant d'aquells que espolien Catalunya i fa pagar la seva feblesa de no reivindicar l'espoli fiscal, el robatori fiscal que patim els catalans cada any, la fa pagar als ciutadans de Catalunya, a les empreses en forma de taxes i d'increment d'impostos. Veiem com és especialment punyent com s'ataca als motors del creixement econòmic del nostre país. Per una banda, tot el sector de la biomedicina, tot el sector farmacèutic, que veu com se li imposa una taxa que han de pagar els ciutadans de Catalunya i que provocarà que hi hagi una disminució de les vendes en aquest sector i que hi hagi un endarreriment en els pagaments en aquest sector. Per tant, tindrà greus problemes sobre tot el sector farmacèutic i també sobre tota la ciutadania. És un impost sobre la malaltia. És un impost que hauran de pagar aquells que estan més desvalguts, aquells que estan més malalts, més recursos, més diners hauran de pagar, per tant, és profundament injust. També veiem com s'imposa un increment totalment abusiu en els transports públics, fins a un 12% d'increment per la targeta de 10 viatges, la més utilitzada per la ciutadania. Són aquests sectors que busquen feina o que estan estudiant, que requereixen d'una mobilitat que sigui a l'abast de les seves butxaques, que sí, a l'abast de la situació que en aquests moments estan patint, aquí se'ls imposa un increment d'una taxa tan important com és un 12% en el que són els preus públics del transport. També veiem com hi ha un increment abusiu de les taxes universitàries, fins al 7,6%, ja s'ha arribat al màxim permès per l'Estat espanyol, ja no poden incrementar més les taxes universitàries, han arribat al topall, i això aquí se li fa pagar a aquests joves, aquelles famílies que paguen els estudis dels seus fills o bé aquells joves que se'ls paguen treballant o com poden, que el que se'ls fa és dificultar precisament l'accés als estudis universitaris en un moment on aquests estudis universitaris són més imprescindibles que mai per poder incorporar-se al mercat laboral, per poder trobar feina. Quan al jove se li diu, escolta'm, estudia, que d'aquesta manera podràs trobar un lloc de treball, que d'aquesta manera podràs aconseguir una bona ocupació, alhora se li està incrementant amb un 7,6% les taxes universitàries. No té absolutament cap sentit que s'estigui portant a terme aquests tipus de polítiques al nostre país. També s'incrementa la benzina. La benzina, un producte que és necessari avui per sectors com el del transport i d'altres, que incrementant aquests costos el que fan també és empitjorar la seva situació econòmica. El que s'ha de fer és potenciar el sector públic, el que s'ha de fer és potenciar el transport públic, precisament si el que volem és disminuir la mobilitat amb transport privat i potenciar la mobilitat en transport públic, contrari al que en aquests moments està fent el Govern de la Generalitat. També ens trobem com s'ha imposat una taxa turística, una taxa que ha estat molt qüestionada per tot el sector perquè no hi ha hagut cap mena de diàleg. És una taxa que en el seu moment a les Illes ja es va haver de suprimir perquè estava posant en perill, en risc, la pròpia competitivitat del sector, que d'aquesta manera se li crea un dúmping fiscal, se li crea una dificultat per atraure turisme, quan avui és el sector del turisme precisament un dels que millor està funcionant al nostre país i que ens permet aguantar aquesta situació tan dolenta que des del punt de vista econòmic afecta el conjunt de l'economia, almenys en el sector turístic, aquesta situació en aquests moments s'està aguantant. A quin país del món, quina doctrina econòmica ens diu que per sortir de la crisi s'han d'incrementar els impostos, s'han d'incrementar les taxes, s'ha de dificultar el funcionament de l'economia?
Evidentment, enlloc ni cap doctrina econòmica defensa aquestes tesis. És el que en aquests moments està fent el govern de Convergència i Unió, que en lloc de defensar un projecte polític i econòmic pel país, que en lloc de defensar els interessos del país apostant per unes polítiques que ens permetin sortir de la crisi econòmica, no fa res més que de gestió dels poders de l'Estat espanyol, d'un gestió mediocre i incompetent, com hem pogut veure en les darreres setmanes amb l'actuació del conseller d'Economia i Finances, d'un gestió mediocre i incompetent del poder de Madrid, del poder de l'Estat espanyol, que imposa i aquí s'obeeix. Des de Solidaritat Catalana per la Independència, ja ho hem dit en moltes ocasions, la solució passa per plantar cara a l'Estat. La solució passa per no pagar a l'Estat espanyol ni cotitzacions socials, ni retencions d'IRPF, ni l'IVA corresponent. Tancar caixes i que aquests recursos econòmics es destinin íntegrament a pagar treballadors públics, a pagar proveïdors, a injectar recursos en els sectors de la recerca, del desenvolupament per afavorir la competitivitat del país i per contribuir a que aquests sectors puguin exportar les nostres mercaderies a l'exterior. Així és com podem desenvolupar una política per sortir de la crisi. Plantar encara l'Estat, no enviant més recursos econòmics a un Estat que ens deu de forma ja urgent 759 milions d'euros, però que ens roba cada any fins a 22.000 milions d'euros en impostos que paguem a l'Estat espanyol i que no tornen al nostre país. Aquesta és la recepta que necessita avui la nostra economia i és en aquest sentit que hem presentat una moció subsegüent a la interpel·lació que vam fer al conseller d'Economia, Andreu Mas-Colell, on el Parlament de Catalunya votarà per aquest tancament de caixes definitiu. És a dir, passar d'una mena d'aplaçament que s'ha fet de pagaments per part de la Generalitat de tan sols un mes a un tancament de caixes definitiu on no es pagui per més temps a l'Estat espanyol aquestes cotitzacions socials, retencions d'IRPF i l'IVA per tal que puguem injectar aquests recursos a l'economia catalana. Aquest és l'inici d'una transició nacional cap a la independència i cap a la sobirania política. També volem parlar de quin és el sentit d'aquesta esmena a la totalitat que hem presentat. S'ha de deixar sense efecte tots aquests increments d'impostos i de taxes. És a dir, l'objectiu amb el que anem al Parlament de Catalunya, l'objectiu amb el que votarem l'esmena a la totalitat per tal que quedi sense efecte totes i cadascun d'aquests increments d'impostos i taxes als ciutadans de Catalunya. La nostra proposta és cap increment d'impostos ni de taxes als ciutadans de Catalunya i plantar encara a l'Estat espanyol per no pagar els diners que en aquests moments se'ns reclama en cotitzacions socials, retencions d'IRPF i IVA perquè l'Estat espanyol no compleix amb Catalunya. També volíem comentar tot el referent a la mena de solució precària provisional, bastant patètica per cert, respecte a la paga extra que s'ha fet als funcionaris del nostre país. En primer lloc, el que vam constatar és com la Generalitat de Catalunya feia pagar als treballadors públics la seva incapacitat de plantar cara a l'Estat espanyol, la seva incapacitat de dir prou a l'Estat espanyol i de fer que l'Estat espanyol no s'emporti més diners del nostre país. Aquesta incapacitat la feien pagar els treballadors públics. Ara ja hem vist com no n'han tingut prou amb això i ara volen fer pagar aquesta incapacitat a tots els ciutadans de Catalunya. El tipus d'interès, el pagament dels interessos que serviran per abonar aquest préstec que s'ha demanat per poder pagar els treballadors públics, els hauran de pagar el conjunt dels ciutadans del nostre país. És a dir, la incapacitat de la Generalitat de plantar cara a l'Estat espanyol ara l'hauran de pagar tots els ciutadans del nostre país. En lloc de trobar els recursos per pagar els treballadors públics d'aquells que s'emporta l'Estat espanyol cada any del nostre país, cada dia 60 milions d'euros que se'n van a Madrid i que no tornen, el que fan és demanar un crèdit a uns tipus d'interès molt alts que els hauran de pagar el conjunt dels ciutadans del nostre país. Aquesta és la crua realitat del govern de la Generalitat que en aquests moments ja no està treballant pels interessos dels ciutadans de Catalunya, sinó pels interessos directament per l'Estat. I l'últim que volíem comentar és el referent a aquesta llei de consultes que ha presentat el govern de la Generalitat. Aquesta llei de consultes, que es presenta en uns moments precisament de negociació de pressupostos, no és res més que una cortina de fum del govern de la Generalitat per amagar
els acords i el compliment dels acords amb el Partit Popular. Recordem que el dia que s'aprova per part del Govern de la Generalitat aquesta llei de consultes és el dia que es tanquen ambaixades catalanes en compliment dels acords que es van fer amb el Partit Popular per l'aprovació dels pressupostos per l'any 2011. És a dir, és una cortina de fum per amagar precisament el fet de que s'estan tancant ambaixades en compliment dels acords amb el Partit Popular i que no ens mereix cap tipus de credibilitat. Des del mes de febrer, que Solidaritat Catalana per la Independència va presentar al Parlament de Catalunya una llei de consultes populars per via no de referèndum. Des del mes de febrer que aquesta llei està presentada en el Parlament de Catalunya. I encara és hora que la mesa del Parlament de Catalunya hagi volgut tramitar aquesta proposició de llei perquè pugui ser discutida, perquè pugui ser votada aquí al Parlament de Catalunya. És a dir, Convergència i Unió ha estat bloquejant durant tots aquests mesos una llei de consultes populars que ja estava presentada en el Parlament de Catalunya i que, a més, des de Solidaritat Catalana per la Independència, havíem allargat la mà al govern de Convergència i Unió per poder pactar, per poder acordar aquesta llei de consultes populars des del moment que la vam presentar en el mes de febrer. Ara, per què es presenta enmig d'una negociació de pressupostos? Bé, ja veiem com algun partit polític amb aquesta llei sembla que podrà entrar a aprovar precisament aquests pressupostos. Ara, què passarà amb aquesta llei? Doncs passarà que, o en el moment de ser aprovada, automàticament serà recorreguda pel govern del Partit Popular amb majoria absoluta al Tribunal Constitucional. Recordem que l'anterior llei de referèndums va ser recorreguda pel govern del Partit Socialista Obrer Espanyol immediatament al Tribunal Constitucional i va quedar sense efecte. Això mateix és el que farà el govern del Partit Popular, o bé no es complirà directament. O bé no es complirà perquè nosaltres, aquí al Parlament de Catalunya, en tres ocasions hem portat a votació que es convoqui una consulta pel concert econòmic al nostre país. Que es convoqui una consulta pel concert econòmic al nostre país i ha estat rebutjada aquesta proposta, ha estat votada en contra aquesta proposta per tres vegades pel govern de Convergència i Unió. És a dir, que el govern de Convergència i Unió no té cap voluntat d'impulsar aquesta consulta popular, ni té cap voluntat de saltar-se la legalitat espanyola per convocar aquesta consulta popular, ni té cap voluntat de plantar cara a l'Estat espanyol per convocar aquesta consulta popular. Ara necessitava aquesta consulta perquè algun partit polític li provi els pressupostos? Ara necessitava aquesta llei de consultes per amagar el compliment dels pactes amb el Partit Popular respecte als pressupostos de l'any 2011? És pura utilització tàctica d'un projecte de llei que no pensen complir o que li pensen encolomar el mort de l'Estat espanyol quan el recorri al Tribunal Constitucional. Aquesta és la crua realitat que viu avui dia Catalunya, malauradament, però hi ha un bri d'esperança, hi ha un bri d'il·lusió. I aquest bri d'esperança i aquest bri d'il·lusió és si els catalans i les catalanes cada vegada prenem consciència de la nostra realitat com a poble, cada vegada prenem consciència de quina és la realitat de l'actuació i les intencions reals d'aquest govern de la Generalitat, que avui ja no treballa pels ciutadans de Catalunya, ens organitzem, treballem i comencem a construir aquesta transició a la independència que des de Solidaritat Catalana per la Independència farem tot el possible per empènyer i perquè sigui una realitat el més aviat possible. Aquest és el bri d'esperança, aquesta és la solució a la crisi econòmica que avui pateix el nostre país. I bé, fins aquí, si tenen alguna pregunta, els hi respondrem. Gràcies. Dues preguntes, si em permet, una molt breu, que és... si també presentaran esmena a la totalitat o ja l'han presentat al projecte de llei de pressupost i després una valoració sobre la imputació d'Iñaki Urdangarín avui mateix o aquest matí s'ha sabut. Sí. Bé, respecte a l'esmena a la totalitat, els pressupostos també la presentarem. Ja ho vam anunciar, tenim encara uns dies de marge per presentar aquesta esmena a la totalitat. En aquests moments l'estem presentant i preparant i el que farem amb els pressupostos és presentar uns alternatius, és a dir, no ens quedarem només amb esmena a la totalitat, sinó que presentarem redactat alternatiu en forma de pressupostos de l'Estat propi, uns pressupostos que incorporaran aquests 22.000 milions d'euros que ara se'n van a Madrid i que no tornen, nosaltres els farem tornar en aquests pressupostos de la Generalitat de forma simbòlica, però que servirà perquè els ciutadans de Catalunya puguin visualitzar quin país seríem capaços de construir i quina capacitat d'ingressos i de despeses tindríem amb dèficit zero, sense generar dèficit, és a dir, complint amb tots els estàndards europeus,
per millorar la nostra situació. Pràcticament doblar els ingressos, si recuperem allò que s'emporta a Madrid i que no torna al nostre país, pràcticament podríem doblar les despeses. Les despeses no tant, perquè evidentment una part serviria per reduir el dèficit tan important que en aquests moments està assumint la Generalitat de Catalunya. Però sí que presentarem uns pressupostos alternatius, com ja vam fer l'any passat. I respecte a la imputació del senyor Urdangarín, doncs bé, és normal que se li imputi si ha comès actes delictius o si presumptament ha comès actes delictius. Ara, el que ens estany és que no imputin també a la seva dona, perquè la seva dona era sòcia de les empreses que van fer els actes fraudulents o presumptament fraudulents pels quals s'imputa el senyor Urdangarín. És a dir, que allò que va dir el rei d'Espanya, que la justícia ha de ser igual per a tothom, doncs, per començar, no és igual per la dona del senyor Urdangarín, és a dir, la seva filla, ni per ell mateix, perquè recordem que la figura del rei és inviolable segons la Constitució espanyola. Per tant, és cínic, és certament cínic, que el rei d'Espanya, que és inviolable segons la Constitució espanyola, és a dir, no se'l pot jutjar ni se'l pot processar, cometi el delicte que cometa mentre sigui rei i, per tant, cap de l'Estat, que ell digui que la justícia ha de ser igual per a tothom. És una mostra més de la caducitat de la institució monàrquica, una institució que esperem que algun dia el comunicat que faci per al dia de Nadal, per la vetlla de Nadal, sigui la seva dissolució i els que demani perdó per totes les víctimes del franquisme, que és el règim que el va posar com a cap d'Estat a l'Estat espanyol. Aquest és l'únic missatge que esperem del rei, de la monarquia espanyola, i que ja que actua la justícia, doncs continuï imputant altres membres d'aquesta casa reial que s'ha demostrat corrupta, que s'ha demostrat amb uns sous absolutament descarats, absolutament escandalosos, com s'ha pogut constatar aquests recents dies. Sí, tornant al govern de la Generalitat, la seva opinió sobre la gestió de l'executiu d'Artur Mas és àmpliament coneguda, però coincidint amb el primer aniversari de la seva presa de possessió, m'agradaria si em pogués sintetitzar una valoració de tots aquests 12 primers mesos. Bé, per valorar la gestió del govern d'Artur Mas hem de fer una pregunta molt senzilla a la ciutadania perquè tothom la pugui valorar. Els ciutadans de Catalunya avui estan millor o pitjor que fa un any? Els ciutadans de Catalunya com estan avui? Millor o pitjor que fa un any? I la resposta és de tots coneguda, pitjor. Més atur, més crisi, més tancament d'empreses. Els ciutadans de Catalunya avui creuen que l'any que ve estaran millor o pitjor que enguany? Totes les enquestes d'opinió ens diuen que els ciutadans de Catalunya pensen que l'any que ve estaran pitjor que no pas enguany. És a dir, és un govern de la Generalitat que no té projecte, que l'únic que és una gestora dels interessos de l'Estat espanyol i de les ordres que li dicta l'Estat espanyol a Catalunya a costa de fer patir els ciutadans del nostre país. Aquest és l'únic projecte que ha demostrat tenir el govern de la Generalitat. Recordin com aquell conseller d'Empresa i Ocupació, que encara exerceix, però ja no tant de conseller, sinó simplement el càrrec, que és el conseller Mena, que es proposava reduir a la meitat l'atur que fa un any hi havia a Catalunya. Doncs bé, en un any s'ha incrementat l'atur amb 100.000 ciutadans al nostre país. Aquest és la valoració, aquests són els objectius que es proposava el govern de la Generalitat, que no ha complert, que no complirà i que cada dia que passa es demostra que a sobre té una gestió altament incompetent com la que el senyor Andreu Mas-Colell, que encertadament va posar el seu càrrec a disposició del president de la Generalitat i que el president de la Generalitat no tan encertadament no ha acceptat. El que hauria de fer el govern de la Generalitat és mantenir l'encert del conseller d'Economia i Finances de posar el seu càrrec a disposició i acceptar. Acceptar, perquè és absolutament impresentable i imperdonable que es retingui una paga extra que encara no s'ha pagat, que primer es diguin que està per motius informàtics, que després es digui que són motius de comunicació, que després es digui que és perquè d'aquesta manera no hauran de fer una nova declaració de renda l'any que ve i que finalment diguin que tot plegat ha estat un autèntic error i despropòsit perquè no s'aguantava cap de les excuses que han donat. És a dir, que deliberadament han volgut enganyar a la ciutadania amb tot aquest procés. Davant d'això, evidentment, s'ha de presentar la dimissió, així li vaig demanar jo a la interpel·lació. Prengui vostè les responsabilitats polítiques que pertoquen. S'ha demostrat que el conseller Artur Mas no està a la mateixa alçada que el Consell d'Economia i Finances, que li hauria d'haver acceptat la seva dimissió.
disculpi que ha sortit un moment, però a la moció li demanen la reprovació, demanen la dimissió del conseller? A la moció subsegüent. Nosaltres en el ple del Parlament de Catalunya votarem a favor de la reprovació que s'ha presentat. La moció nostra és específicament per tancament de caixes, és a dir, abordava una altra qüestió, però el que sí que volem fer públic és que votarem a favor de mocions que s'han presentat expressament per la reprovació del Consell d'Economia i Finances. Molt bé, moltes gràcies.